El Lleida començarà demà a preparar el partit de dimecres a Mallorca, amb tot just 24 hores per fer-ho, però ara del que es tracta és de gestionar les forces després d'una arrencada de temporada frenètica. Això sí, amb bons resultats. L'equip va aconseguir ahir el primer triomf en Lliga i s'ha situat sisè a la classificació després de 3 jornades. Per moral no serà. El Lleida Esportiu enceta una altra setmana de 3 partits amb l'empenta que dona mantenir-se encara invicta en aquest inici de temporada i havent sumat 2 victòries i 2 empats. Això sí, en Lliga el primer triomf no va arribar fins ahir a Peralada. Els blaus són 600 a la classificació, a 1 punt del quart i a 4 del líder, tot i que la classificació a hores d'ara no significa absolutament res. La trajectòria, en canvi, sí que insinua que aquest Lleida sap com jugar en aquesta categoria. El conjunt del Badalejo prioritza el pragmatisme sobre la filigrana i tot i les rotacions obligades pel gran nombre de partits, el bloc funciona sense grans alts i baixos ni sense que ningú desentoni. Jo crec que hem generat opcions de centre i remat, però els seus centrals han estat impecables en les disputes a l'àrea, el seu porter ha estat bé també amb els centros. Bueno, no és fàcil, no és fàcil generar perill a aquesta categoria, la gent treballa molt defensivament molt i bé i bueno, al final quan aconsegueixes el gol evidentment hi ha un component anímic d'un costat i de l'altre que fa que tu vagis en busca del segon i ells evidentment doncs, se tenen que obrir perquè tenen que anar a buscar alguna cosa més i per tant es generen més ocasions de gol. El triomfador de diumenge, Mustafa, que a més va ser el millor del Lleida, l'autor del gol i que s'està convertint en una referència per al conjunt blau. El seu cop de cap al 75 va permetre als lleidatans confirmar amb punts la seva superioritat sobre el camp. El equipo ha trabajado bien, llevamos varias semanas trabajando bien y bueno, hoy tenemos la suerte de ganar. Ara toca Copa. El següent objectiu dels blaus és accedir a la tercera eliminatòria. Per fer-ho, cal tombar el Mallorca a Son Moix dimecres a 2:15 del vespre.